Qui també està acostumat a eixir en dibuixos, pel·lícules o promocions és el galàctic David Beckham. I ara que se'n va a la Lliga Americana, nosaltres li hem buscat un substitut. Així tenen el nou crack mediàtic del nostre futbol. Li diuen Pau Codina i és l'ànima del Sueca United, eixe particular equip que només ha guanyat 2 partits en 6 temporades. A banda de la seva evident qualitat futbolística, Pau s'ha guanyat un gran ressò mediàtic gràcies a la seva participació en pel·lícules, curtmetratges o programes de televisió, creant així la figura del futbol artista. Jo quan dic que jugar a futbol és com un art, no? Jo creo, no? I aunque no estiga creant, m'imagino que estic creant, no? Jo interprete el futbol com un crit a la llibertat i això genera que els mitjans de comunicació se facin eco, no? Pau Codina li ha guanyat el duel mediàtic a un Beckham que no ha pogut aguantar la força d'un ídol de masses en potència com Codina. L'espot de Renault és un resumen de 20 segons de lo que ha sigut el Sueca United, no? Un club que ha anat sempre contracorrent. A banda dels platós, Pau s'encarrega de difondre la filosofia del United també a la Universitat Politècnica, d'on és professor de física aplicada. Els meus alumnes ho saben, alguns volen jugar en el Sueca United. A l'impregnar-se d'aquesta filosofia del Sueca United es serveix per a desenvolupar-se millor, no, en l'estudi. Així és Pau Codina, l'autèntic futbolista mediàtic, un personatge amb una manera molt especial de veure el futbol.